Càpsules de confinament, art i pandèmia a Catalunya és un projecte que neix amb vocació digital molt pocs dies després d'haver estat confinats. És llavors que tots els museus engeguem una sèrie de projectes per continuar mantenint viva la relació amb els nostres usuaris. Però més enllà de posar a disposició de l'usuari els catàlegs, les exposicions, converses amb comissaris i amb artistes, vam voler desenvolupar un projecte experimental amb la finalitat de saber com estava afectant el confinament als artistes i, sobretot, com afectava doncs, en els seus processos creatius. És llavors que els demanem el que nosaltres en diem una càpsula formada per un text en què expliquin tot això i formada per una imatge d'alguna obra que per ells tingui sentit. A partir del dia 1 d'abril comencem a rebre la primera càpsula de l'artista Vall-llosera i durant tot el temps que duri el confinament anirem recopilant totes aquestes càpsules dia a dia sense saber ben bé fins quan durarà, perquè evidentment no sabíem quina seria la durada i per tant era un procés que s'anava creant a mesura que avançava la pandèmia. Arriba un moment en què veiem que el confinament s'allarga i que tenim fins a 100 càpsules formades per aquesta imatge i text que ens comentava l'Àlex i s'acaba el confinament, tornem als museus, volem posar punt i final a aquest projecte digital, però ens adonem que tenim un material molt interessant i que és una pena deixar-lo només en un projecte digital i creiem totalment necessari convertir-ho en exposició, que és on som actualment. Aquesta exposició que podeu veure a Can Framis, que per una banda mostra el que és aquest projecte digital a través d'un fris cronològic, on ordenadament veiem cadascuna d'aquestes càpsules digitals i alhora es tradueix en objectes artístics que aquests 100 artistes han traduït d'alguna manera per aquesta exposició. Algunes de les obres que trobem corresponen amb el que és la càpsula original, però n'hi ha d'altres que han fet un pas més i ens han presentat algunes obres que hi tenen algun punt de connexió, però que parlen del confinament des de totes les opcions possibles. Tenim artistes de generacions molt joves, d'altres de molt més consolidats. Trobem diferents disciplines, des de fotografia, pintura, escultura, videoart. Per tant, és una exposició que fa una radiografia del que és l'art català contemporani d'aquest moment i, concretament, de com es va viure el confinament, com van viure aquests 100 artistes l'experiència del confinament. Aquesta exposició funciona com una mena de dietari artístic de l'experiència del confinament. La primera obra correspon a l'artista Eulàlia Vall-llosera, que va quedar confinada a Farrera i ens va sorprendre per la rapidesa en què ens va enviar aquesta selfie, una obra preciosa que es diu Llàgrima cristal·litzada i en què d'alguna manera penso que se'ns mostra de quina matèria està feta una llàgrima, és a dir, és una metàfora del dolor i la tristesa que ens estaven esperant durant tots aquells dies. Aquesta és una obra de l'artista Estela Rahola, que es titula Cartografia del silenci, i és a la segona fase del projecte digital que se li va demanar en un origen, on ella reunia 300 silencis enregistrats a diferents punts del món. En el moment en què li demanem de convertir-ho en una obra, el que fa és reunir aquest primer projecte digital, unir els 300 silencis que reflecteixen el silenci que se sentia durant el confinament i, a través d'aquest dispositiu mòbil, s'uneixen tots aquests breus moments i van directament relacionats amb aquesta peça de vidre que fa referència com a un amplificador, com a una trompeta, d'on brollen uns cabells naturals que van caient al terra i això fa referència a la fi d'un cicle, la mort i el renaixement d'una nova etapa. Aquesta obra tan particular de Lluís Lleó té el seu origen en un documental sobre els terratrèmols del Nepal i la fragilitat dels habitatges d'aquell país. Un arquitecte italià se li va ocórrer que, relligant amb cadenes aquelles cases modestes, resistien l'impacte i les sacsejades dels moviments sísmics. I és aquesta idea de relligament de tots nosaltres
la que inspira aquesta obra amb un missatge claríssim i amb un títol molt eloqüent, que és Togetherness, per tant, junts. És junts i no de cap altra manera, relligats, que ens en sortirem. Aquesta és una obra de l'artista Patricio Reig, feta a Milà, i ell el que fa és fotografiar la primera persona que es troba pel carrer just després del confinament. És a dir, ell surt al carrer amb una càmera de fotografiar i pensa que la primera persona amb qui es creu i serà el protagonista de l'obra que vindrà a aquesta exposició. Per tant, reflecteix aquest primer creuament, les mirades d'aquesta persona i ell mateix es creuen en un instant i ell immortalitza aquesta figura elegantment vestida, que ha incorporat un nou element a la seva indumentària que a partir d'ara es convertirà en un clàssic, que és la mascareta. Aquí ens trobem amb una obra molt i molt diferent, diríem d'inspiració conceptual, l'obra Fases, del gran artista Ignasi Avellí, una obra, diríem, eloqüent a partir del seu minimalisme. Són quatre retalls de diari al·lusius a les quatre fases del desescalament del confinament, i em sembla que aquesta obra, oberta de sentit i molt irònica, per no dir sarcàstica en la seva intenció, és un magnífic reflex i record del que va ser la vivència perplexa i desorientada de cadascuna d'aquelles fases. L'artista Salvador Joan Pera, durant el confinament, no pot anar a l'estudi on treballa habitualment i, per tant, no pot accedir als materials amb què treballa habitualment per fer la seva obra. Llavors, al trobar-se en un espai diferent, el que ha de fer també és adaptar la seva creació als materials del que pot disposar. I per fer aquesta peça, utilitza benes d'escaiola, que compra a la farmàcia més propera, i un gris extra dur, i, per tant, utilitza materials que no són els habituals per portar a terme aquesta obra, que és un homenatge a dos dels seus referents, que són Durer i Giacometti. Per tant, a través d'aquests dos cubs, que cadascun d'ells remet a una obra d'aquests artistes que l'han inspirat, confecciona aquesta peça que des d'una situació de normalitat no hauria portat a terme, però, tot i tenir les dificultats d'uns materials que no són habituals, la pot resoldre justament en aquest confinament. Frederic Amat sempre té la virtut de sorprendre'ns. I en aquest cas ha estat també així. La seva obra, la seva càpsula de confinament, no deixa de ser també molt minimal. És una fotografia del seu estudi, un dia en què ell veu, per un efecte lumínic, convertida la finestra del seu estudi en una mena de vitrall gòtic que inunda de llum tot el seu estudi. D'aquí el títol, Evitar el color. I és una manera de dir-nos com, fins i tot en ple confinament, hi ha moments d'epifania, moments de revelació. Ara passem a l'obra de la Pilar Aymerich. Ella és una fotògrafa molt reconeguda en el panorama artístic català, i en el moment en què contactem amb ella, perquè formi part de l'exposició, el que està fent és ordenant el seu arxiu fotogràfic, sobretot d'imatges que va prendre durant els anys 70, que és l'època que ella retrata especialment. Llavors, en aquest moment, el que fa és estar ordenant tot aquest material i per l'obra que ens presenta disposa aquestes fotografies d'arxiu al terra. D'altra banda, aquest mirall on apareix ella fent-se una fotografia a ella mateixa, i al fons el que veiem és el carrer, que està totalment buit i que contrasta amb aquesta idea de mobilització, de gent al carrer, de gent movent-se, de gent manifestant-se, versus un silenci totalment imposat a causa del coronavirus. Per tant, és una peça que d'entrada podria semblar un simple bodegó, però alhora hi ha molts nivells de lectura i ens fa referència directa al que és la pandèmia i aquest silenci que suposa. L'Àlex ens explicava ara l'obra de Frederic Amat, Evitar el color, on l'artista utilitza l'espai on està treballant com a pròpia obra. Si baixem una mica i passem a aquesta peça, que és la més petita de l'exposició, és de l'artista Mario Pasqualotto i es diu Diari del confinament, Casa Niu. Ell el que fa és, davant la impossibilitat d'anar al seu estudi i de treballar amb els materials amb els que treballa habitualment, utilitza tot allò que té a casa. I en aquest cas accedeix a la vaixella de la seva mare, li demana permís per poder-la intervenir, i el que fa durant aquest confinament és pintar tots aquests plats d'aquesta vaixella i convertir-los en la seva matèria prima i, conseqüentment, en la seva obra. Aquesta obra, Parar per pensar, d'en Daniel Verdala, és de les més singulars de l'exposició perquè estem davant d'un cas d'artista
que va patir la infecció, el contagi del coronavirus, va estar ingressat a la unitat de cures intensives, sedat, i quan ell se'n va sortir, al cap d'un temps va poder reprendre l'activitat creativa, i ell, que era un pintor abstracte, es va trobar que no se'n sortia, fins que de sobte es va veure com es convertia, després d'aquesta experiència, en un pintor figuratiu. D'aquí el títol tan eloqüent de Parar per pensar. Aquí estem davant d'una obra molt diferent de les altres. És l'obra d'un dels grans pintors figuratius catalans, Xavier Serra Ribera, i en aquest cas em sembla que és una obra transparent que mostra l'estat de desorientació en què es troba l'artista que no pot acudir al seu estudi. Aquesta és una obra en què l'artista es pinta a si mateix pintant enmig del passadís per mostrar fins a quin punt va trobar-se en fora de joc i de lloc durant tots aquells dies. Però alhora mirem que també el quadre que està pintant apareix pintat aquí dintre. Em sembla una obra que dintre de la seva, podríem dir-ne, buidor i absència de referents externs, ens mostra molt bé aquest caràcter claustrofòbic que va tenir per a tots nosaltres l'experiència del confinament. En aquesta exposició, com estem veient, cada obra és autònoma, però totes elles comparteixen un paisatge de fons i moltes comparteixen un fil conductor. En aquest cas estem davant d'una d'aquelles obres que intenten fer visible l'invisible que ens està condicionant les nostres vides, és a dir, el maleït coronavirus o la Covid-19. La Francesca Llopis en aquesta obra transforma de diverses maneres un astre en una bomba, en un virus, en un crani. I em sembla que és una obra de les més, podríem dir-ne, impressionants, perquè fusiona aquesta idea de virus amb artefacte mortífer. Passem ara a dues fotografies de dos artistes molt coneguts. Per una banda tenim en Manel Armengol amb l'obra Continuum i per l'altra l'Albert Gusi. En el primer exemple, el que fa en Manel Armengol quan li demanem que participi a l'exposició és retratar una de les escenes que estan passant a l'exterior de casa seva. Ell abans vivia a la ciutat, ara ha passat a viure en un poble, i per tant, tota aquesta idea de confinament la busca en les formes naturals. Ell està veient per la televisió aquestes cues de persones que s'acumulen a les farmàcies i als supermercats i li recorda aquesta imatge, aquestes distàncies que es produeixen entre cada gota, li fan pensar en la distància que hem de respectar entre persones. L'altra obra que tenim just a sota, de l'Albert Gusi, té a veure amb el Land Art, perquè ell és un artista que sempre treballa al damunt del territori, del paisatge, i en el moment en què el confinen, per tant, perd totes les eines amb les que està acostumat a treballar. El que fa per adaptar-se a la nova situació és accedir a les webcams de diferents estacions meteorològiques catalanes. Tenim des de Vallter 2000, la Vall de Núria, Montserrat, i el que fa és espiar i fer captures de pantalla del que està passant en aquest espai exterior on en cap cas hi ha presència humana i, per tant, tots són referències totalment naturals i, per tant, ell viu el confinament tancat en un espai físic d'un pis, però alhora està accedint en aquest exterior a través de la part digital de les webcams. Aquesta és una peça de l'artista Anna Hill. Ella viu habitualment entre Barcelona i Londres i la seva obra es caracteritza perquè sempre conté parts de tèxtil i ella normalment fa les seves obres a partir de tot allò que col·lecciona i compra diferents indrets del món. En el moment en què ens posem en contacte amb ella perquè ens faci una obra per aquesta exposició, ella el que fa és veure tots els materials que té a casa, perquè òbviament no pot adquirir-ne de nous, i troba aquests 7 vestits, cadascun d'ells procedents d'un país diferent del món. Els disposa al damunt d'aquesta estructura i el que ens fa pensar, o en el que remet aquesta obra, és el tema de la rutina. No? La peça es diu L'espera i és aquesta rutina de dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, sabte, diumenge, acaba la setmana i tornem a començar i podem seguir vestint amb aquesta indumentària d'estar tancades a casa perquè no podem accedir a l'exterior. No? Per tant, és aquesta espera
a que el confinament acabi i que puguem tornar a ser lliures, a vestir-nos amb la indumentària habitual i tornar a sortir al carrer. L'obra Contagi contingent, de la Jo Milne, és una obra certament diferent de totes les que s'exposen en aquesta exposició, perquè es tracta d'un artista que sempre treballa molt a la vora i en col·laboració amb els científics. Durant aquella època, ell era l'artista en residència de l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, però, confinada, no va poder fer-hi acte de presència. Per tant, va tenir una relació a través del correu electrònic amb els científics amb els quals havia de col·laborar. I aquesta obra forma part d'un treball d'investigació sobre les estructures moleculars. Tot i el títol, no és una obra al·lusiva, diríem, al contagi de la Covid-19, sinó a l'estructura molecular feta amb àtoms que està a l'origen de la vida i, per tant, també del contagi. Però el títol és un títol, diríem, abstracte. Aquesta obra d'en Jordi Mitjà, L'èxtasi del confinament, té una història certament novel·lesca. Durant el confinament recordareu que a les aigües de l'Onyà s'hi va veure un dia una fesomia humana que van confondre amb la d'un cadàver i quan anaven, es disposaven a rescatar-lo, es van trobar amb una obra barroca. En aquell moment es va pensar que era una escultura d'època, però després l'artista Jordi Mitjà va recordar que ell havia fet una rèplica de la Santa Teresa de Bernini per una discoteca de Girona i que l'havia regalat al propietari. El propietari llavors va entrar en acció i va dir que li havien robat. Ningú sap com, però el confinament va fer possible que aquesta obra que havia desaparegut reaparegués sota les aigües de l'Onyà. La Bea Sàrries és una artista que s'ha especialitzat aquests últims anys a pintar espais arquitectònics d'edificis d'arreu del món. Dóna la casualitat que l'últim habitatge que ella va visitar just abans del confinament va ser una de les obres mestres del racionalisme arquitectònic català, que és la Ricarda de l'arquitecte Bonet Castellana, que es troba al Prat del Llobregat. Durant tot el confinament no va deixar de pensar-hi i sobretot de desitjar com li hauria agradat confinar-se a la Ricarda. D'aquí que es convertís en una mena d'obsessió plàstica i que acabés pintant aquest espai durant el confinament. Ara estem al tercer àmbit expositiu d'aquesta mostra i la primera obra que us explico és de la Irene Casas, es titula Indòmita, i és una peça que té molt a veure amb el confinament. Ella utilitza dos materials, per una banda l'alumini, en aquesta part i en aquesta altra, i per l'altra la tela, que això és com una mitja, que com veieu té textura i es remet a les formes orgàniques. El que ens vol explicar amb aquesta obra és aquesta necessitat de voler escapar del lloc on estem confinats, d'aquestes estructures estables, que en aquest cas és l'alumini, i veiem una estructura orgànica que només intenta lluita per poder escapar a través de tots els forats que aquesta estructura, que l'encorseta, intenta oprimir-la d'alguna manera. Passem a la següent obra, que és de l'artista Marc Raval, que és, com veieu, totalment diferent al que acabem de veure, perquè això és videoart. És una peça que dura 20 minuts, es titula Diari animat d'un confinament, i com el seu nom indica, ella el que fa és, a través de tots els objectes que té a casa seva, els anima i els fa parlar d'alguna manera, no? Llavors trobem diferents escenes on ella interactua, ja sigui amb els llibres, amb les escultures que té, amb les sabates, amb els materials, i per tant converteix aquells objectes amb els que ella s'ha trobat confinada a casa seva en la seva matèria per fer aquest projecte que acabarà sent aquest diari animat d'un confinament. I si aquí teníem un diari en vídeo, veieu, aquí són les copes, per exemple, no? A través també de la vaixella, va fent totes aquestes imatges en moviment. Doncs si aquí teníem un diari animat fet en vídeo, passem a un altre diari, que és el de l'artista Elvi Elem. La peça es diu Geometries variables. Ella, en lloc de fer un diari visual, el que fa és treballar damunt d'un diari dels habituals, de paper, i el que fa és aquestes obres en la qual, mitjançant fils, va creant unes estructures tridimensionals.
Ell habitualment treballa amb grans superfícies i les obres són arquitectòniques, és a dir, trobaríem una peça semblant a aquesta, però en lloc de pàgines trobaríem edificis, no? Normalment és com treballa. En aquest cas ho ha de fer amb una versió molt reduïda, amb uns materials que no són els habituals, passem de les grans estructures als fils, però l'essència de l'artista és exactament la mateixa. Aquesta obra d'en Francesc Ruiz Abad ens serveix molt bé per mostrar com, en molts casos, els artistes van haver de reinventar-se buscant suports diferents dels que no podien tenir. Davant la manca de paper, davant la manca de teles, davant la manca d'altres suports, aquest artista va decidir encetar tota una sèrie de visions del cel fetes des de casa, però amb la particularitat que utilitzava el cartró de les capses de fruita reciclades que cada setmana anava a recollir al súper que tenia més a prop de casa seva. Aquí estem davant d'un dibuix molt expressiu i molt interessant d'en Francesc Artigau, que és un altre dels grans noms de la figuració catalana contemporània. I en aquest cas, potser l'interès es troba en el fet que recorre a la mítica Gorgona caravaggesca per també visualitzar el coronavirus. D'aquí, fins i tot, el títol Quo Vadis Coronavirus. Cada obra té un to diferent. I és justament la diversitat de tons un dels aspectes, crec, més interessants d'aquesta exposició. Ho pregunto a la ciència, d'Agustí Puig, és fruit dels diàlegs que va tenir amb la seva dona, científica. I en el fons, crec que aquesta obra reflecteix el màster accelerat que tots vam fer durant aquelles setmanes de confinament, però alhora la desorientació davant l'autèntica allau d'informació científica i de dades que ens anaven donant dia rere dia. 600 de nosaltres, d'en Francesc Torres, és una de les obres més punyents d'aquesta exposició. Sabem que en Francesc Torres té sempre la facultat d'interpel·lar-nos d'una manera fins i tot una mica brutal. I crec que aquesta és una obra en què, quan ens adonem de quin és el contingut d'aquesta pala, ens adonem de fins a quin punt, durant totes aquelles setmanes, la mort es va presentar molt més de manera abstracta, sota, diríem, el paraigües de grans xifres, que no de manera personificada. I em sembla que això és el que intenta, el que ens està dient, de manera molt abrupta, aquesta obra. Estem ja a l'últim àmbit de l'exposició, per tant, les obres que veurem a partir d'ara ja pertanyen a l'últim període del confinament. Aquesta és una peça de l'artista Guim Tió, que es diu La Sàbana. Ell normalment treballa amb pintura, no amb dibuix, com la peça que veieu aquí, però al trobar-se confinat lluny del seu estudi en un espai que no és el seu habitual, el que fa és comprar uns llapis de colors a través d'internet, i a un full de llibreta que té seran els materials que utilitzarà durant tot el confinament. El que fa és un diari, com una mica les peces que veiem anteriorment, i immortalitza diferents moments d'aquest confinament, que són sempre escenes quotidianes, d'ell en estats i la seva parella, doncs, totalment d'estar a casa, tancats, i no es pot fer res més que anar immortalitzant detalls superpetits com aquest del moment de despertar-se al matí. Sovint, una de les gràcies d'aquesta exposició és que ens trobem amb obres gens previsibles dels artistes i, fins i tot, diria, difícilment reconeixibles com a seves. L'exemple d'aquesta foto d'en Manel Esclusa és perfecte. Manel Esclusa, més aviat el recordem pels seus nocturns desenfocats, dinàmics, i, en canvi, aquí retrata amb una precisió gairebé hiperrealista una floració nocturna que, evidentment, fa referència, doncs, també al coronavirus. El títol és magnífic, L'hora bruixa, que és aquesta hora de les revelacions. En Jordi Verdador s'ha especialitzat, sobretot, en fotografiar l'arquitectura des d'angles insospitats. En aquest cas, però, es tracta d'un vessant d'aquest artista molt desconegut, d'un registre molt més íntim. És una figura en primer terme, però, per poc que ens hi fixem, darrere de la cortina hi emergeixen els badalots de la pedrera, amb la qual cosa
sabem que també hi ha una presència de l'element arquitectònic que sempre acaba apareixent d'una manera o altra en les seves fotografies. Aquesta fotografia de l'Anna Malagrida és la primera d'una sèrie que ella dedica a París a captar cadascun dels transeünts que passaven per un determinat carrer que simbòlicament es diu Boulevard des Invalides, l'Avinguda dels Invàlids. I em sembla que aquesta és una imatge molt potent i molt expressiva de l'estat d'entotsolament i desorientació amb què tots afrontàvem al final del confinament. Estem davant l'obra de Carlos Pazos, que és l'última de l'exposició, la que tanca i també tancava el projecte digital original. En aquesta peça, el que veiem és l'artista, per una banda, amb la seva parella, tots dos confinats a casa, i remeten a l'escena de La dama i el vagabundo, del petó de Disney habitual, que sol ser un referent sempre en l'obra de Carlos Pazos. Quan ell havia d'inaugurar una exposició que era l'aniversari, el seu 20è aniversari com a artista, va ser el dia del confinament, per tant no va poder inaugurar, i era en aquella exposició on es veien obres com aquesta, que es diuen imatges lenticulars, on conviuen dos frames d'una mateixa escena. En aquesta exposició tancada, ell contraposava artistes, en Duchamp i Dalí concretament, i ell, per fer-nos l'obra d'aquesta exposició, el que fa és posar-se ell com a actor i confronta amb la seva parella. Alhora tenim unes imatges d'una escena, un verd, que està conquerint l'escena i, per tant, remet d'alguna manera el que és el coronavirus, però ell el titula el virus de l'amor, no? Per tant, ens diu que si hi haguessin més frames d'aquesta mateixa escena, el verd acabaria conquerint tota la imatge.